Bona nit. Hem començat el ple ordinari del mes de març. El primer punt és el calendari de festes locals. Tenia que haver anat l'aprovació de l'acte, però no està. Llavors anem al primer punt del calendari de festes locals de l'any 2027. Hem revisat la programació de festes de l'any 27 i les festes locals d'entonces seran el dia de Sant Vicent, que serà el dia 5 d'abril, i el dia de la Puja, que serà el 6 de setembre. S'ho demana des de la Generalitat, tot el antes possible ho comuniquem perquè ho integren, ¿vale? Estem tots d'acord? Sí. Segon punt és la rectificació del material de reconeixement extrajudicial de crèdits. En l'últim ple farem un reconeixement extrajudicial de crèdits en el qual se consignaven imports per a pagar els pagaments dels premis d'ús de valencià al comerç. Ha hagut un error simplement de nomenament de la partida pressupostària i ara el que fem és, on se fica que aquesta partida ara és esta. No n'hi ha ningú canvi ni a nivell econòmic ni de pagament, els cobren els mateixos, sí el mateix, però a nivell comptable l'especificació de la partida pressupostària és una diferent. Com veureu, ho fica clarament, diu, rectificar el error material de acuerdo con lo establecido en el artículo 109 tal, donde se indica partida 226 33 802 48 914 és 38 803 48 914. És un error d'incorporar al pressupost el còdic de la partida pressupostària, no té més. Doncs si voleu algun aclarament o alguna... Simplement és una subsanació. Com l'anterior ple no vam votar no vam estendre, tornem a estendre. El sentit avui és el canvi del compte, no l'aprovació de la modificació. Vots a favor, entonces. Abstenció, votos 4. Correcte. El tercer punt, l'expedient 158-2026, moció del Partit Popular per a la creació del Consell Agrari Municipal. Sí. El grup municipal del Partit Popular, a l'empara de lo disposat en el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, presenta per al seu debat i aprovació el següent exposició de motius. D'acord amb la informació disponible de l'Associació Valenciana d'Agricultors, AVA, s'ha comprovat que el nostre municipi no s'ha constituït el Consell Agrari Municipal d'acord amb la Llei 15.1995 del 20 de març. A l'article 2 de la mateixa diu: en els ajuntaments de la Comunitat Valenciana es constituirà un Consell Agrari Municipal com òrgan constitutiu, assessorament i participació en matèria agrària. Per altra, en la mateixa es contempla que el Consell Agrari Municipal es deu reunir almenys amb caràcter ordinari una vegada al trimestre. A la disposició addicional primera de la ja anomenada llei manifesta que es deu constituir en un termini màxim d'un any des de l'entrada en vigor d'aquesta llei. Acords. Per tot allò, el grup municipal popular exposa al ple de l'Ajuntament de Benifairó de les Valls l'adopció dels següents acords. 1. Que s'efectuen tots els tràmits necessaris per a la constitució del Consell Agrari Municipal. 2. Que una vegada constituït s'efectua el seguiment per al bon funcionament d'aquest incompliment de la normativa que el regula. El Consell Agrari està constituït des de l'any 2013. Ha estat en funcionament fins la legislatura que acabava en el 2019. No ha seguit funcionant perquè no s'ha procedit a la renovació en el seu moment i la complexitat de les convocatòries en les quals té que participar tots els membres de la secretària de l'Ajuntament ha fet que aquesta última legislatura no va estar, però el Consell Agrari està constituït. Entonces, nosaltres anem a votar en contra perquè el que pensem, el que anem és agarrar el compromís de tornar-lo a ficar en marxa i revisar la composició tal i conforme marca el reglament que se va aprovar en el seu moment, que està
en la seu de l'Ajuntament, el reglament del Consell Agrari, simplement és ficar-lo en marxa, que és el que toca, no és qüestió de constituir-lo de nou. És la primera volta que dius que està constituït, perquè sempre mos heu dit que se tenia que constituir. No. Però bueno, portem tota la legislatura demanant-vos que se posi en marxa i... Ja t'he dit que en aquest moment el que estem parlant és de la constitució del Consell Agrari. El Consell Agrari està constituït, publicat en el boletí oficial de la província de València el 25 d'abril de 2013. Des d'aquell moment que estava en funcionament. Els últims anys no ha estat en funcionament per la complexitat administrativa que suposa la convocatòria i participació quan no tenim ni secretari. Però que el compromís... Sols ha sigut un mes que no tinc... Bueno, mig any que no tinc un secretari. Hem estat en La legislatura ja porten 3 anys. secretari accidental més de 2 anys en secretari accidental. La qüestió és simple. El Consell Agrari està constituït, per tant, el que fem és el compromís de ficar-lo en marxa i nomenar els nous membres que tenen que haver-se canviat des de l'últim any fins ara, representants de sindicats, representants d'organitzacions agràries. Això m'estranya que ABA diga que no tenim Consell Agrari constituït quan ells tenien nomenat un representant de l'eixe Consell Agrari. Però no s'ha ficat en funcionament, Toni. Quants anys està sense funcionament? Està en funcionament, ha estat en funcionament. El que no té sentit és crear alguna cosa que ja està creat. Ha estat, estàs dient, i has dit, si no ho aguantes mal, des del 2019, que no s'ha fet res, estem en el 26. Duem uns quants anys i venir a fer-vos molta gràcia. I l'excusa és que no n'hi havia secretari. Vull dir, jo... Anem a parlar de l'assumpte que mos ombli, que és el tema de la moció. La moció, nosaltres anem a votar en contra perquè el que és convenient és la posada en marxa, no és el crear-la perquè ja està creat. I el compromís de ficar-lo en marxa el antes possible, una vegada se constituïsca per els nous membres que van a demanar-se a les parts que els nomenen. I això que ho decidís? Jo pregunto per la meva ignorància. Si se demana a cada reglament, el pots veure que està disponible, és el que marca la gent que la composa, i la gent que el composa de determinar en representació d'associacions d'agricultors, però nosaltres li requerim a les associacions d'agricultors enviant una persona que siga veí de Benifairó... Això és el que volia saber, qui fica en funcionament aquesta persona perquè estigui al Consell. El procediment és demanar a cada un dels estaments que formen part del Consell Agrari que el nomeni. Mai el nomena l'Ajuntament. No, jo no ho sabia, t'ho preguntava per la meva ignorància, que no sabia qui era el que decidia, bueno, doncs aquesta persona està en esta... Ara ja ho sé. És això, n'hi ha vocals de les organitzacions professionals agràries, n'hi ha vocals representants d'organitzacions sindicals de treballadors, està definit en el reglament. El que n'hi ha que fer és adreçar-se a ells i dir-los nomeneu-me, igual que se fa en els diferents consells escolars i demés. Una altra cosa que ens ha parlat a vegades que el demanes i no te'l nomenen, perquè no n'hi ha ningú que vulgui fer o no volen participar. Ens ha parlat a vegades que el representant d'organitzacions sindicals no n'hi havia ningú sindicat que tinguera ninguna persona representant del poble que volguera formar part del Consell. Per això no depèn de nosaltres. Nosaltres s'adrecem a ells i els demanem. Ens ha parlat en diferents òrgans. Vale? Te faré una pregunta que té que veure amb això abans de votar. Sí. S'ha demanat la subvenció del 10 de març de les ajudes de les subvencions de camins de Generalitat Valenciana? Encara no, n'hi ha que fer un projecte. Ahir, aquesta subvenció solen ser subvencions molt difícils de aconseguir de la Conselleria d'Agricultura perquè si has disfrutat d'elles en algun moment no les pots tornar a demanar. No s'aconsegueixen, però sí. No està demanat encara. Vots a favor de la moció? 4. Vots en contra? 7. Gràcies. I el següent punt de l'ordre del dia és la moció del Partit Popular per al tancament del llavaner municipal. El grup municipal del Partit Popular, a l'empar del que exposat en el reglament, organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, presenta el seu debat i aprovació el següent. Exposició de motius.
El Llavaner municipal constitueix una instal·lació de titularitat pública que, en l'actualitat, es troba en un estat evidentment d'abandonament i manteniment per part de l'Ajuntament. Aquesta instal·lació és antiga, es troba en desús des de fa molts anys i no compleix en l'actualitat cap funció social, cultural o de serveis públics. A aquesta situació es suma l'empitjorament progressiu del seu entorn, l'acumulació de males herbes i l'absència periòdica de neteja i conservació. Així mateix, s'ha constatat que l'espai està sent freqüentat per grups menors per dur a terme activitats inadequades, la qual cosa suposa un risc tant per a la seva seguretat com per a la convivència dels veïns. Aquesta problemàtica es veu agreujada per la inexistència de la vigilància nocturna, al no disposar al nostre municipi de serveis de policia local en horari nocturn. L'estat actual de Llavaner no sols projecta una imatge de deixadesa del patrimoni públic, sinó que també pot convertir-se en un focus d'inseguretat, salubritat i possibles accidents, sent responsabilitat de l'Ajuntament garantir el bon estat i ús adequat dels espais de titularitat municipal. Per tot l'exposat, es considera necessària una actuació immediata que eviti riscos i problemes majors, mitjançant el tancament o vallament del recinte fins que s'adopte una solució definitiva sobre el seu futur o ús o rehabilitació. Acords. Per tot allò, el grup municipal popular proposa al ple de l'Ajuntament de Benifairó de les Valls l'adopció dels següents acords. 1. Procedir al tancament o banyament del Llavaner municipal impedint l'accés lliure al recinte per motius de seguretat i prevenció. 2. Realitzar una neteja i reacondicionament bàsic de l'entorn, eliminant males herbes i residus existents. 3. Avaluar l'estat estructural i les possibles alternatives de futur del Llavaner municipal, ja siga per la seva rehabilitació, posta en valor o tancament definitiu. 4. Informar a la ciutadania de les actuacions que es vagin a portar a terme en relació amb aquesta instal·lació municipal. No, si voleu afegir alguna explicació. Nosaltres, el tema del Llavaner és un tema que no ve de nou. Nosaltres tenim la firme convicció de que se té que reparar, ja no mirar si fa falta o no, sinó reparar-ho. No contemplem en ningú moment el que se vagi a tancar de manera definitiva, que seria abandonar-lo. No, tancar, però en el sentit que com veig amb el cementeri, per un horari. Entonces, ja, però me referís que no contemplem el que una de les opcions sigui el tancament definitiu. Sí tenim la convicció que el Llavaner té que ficar-se en servei perquè la gent pugui valorar el que té. Crec que no hi ha ningú poble que un bé com el d'un Llavaner l'abandoni i el dir-se que se perga, sinó que tenim que tindre la convicció de ficar-lo en valor, el que se diu ficar-lo en valor els recursos. Entonces, pareix bé la proposta. És un projecte que teníem, però no anem a pegar-li més voltes. És una proposta interessant i positiva, però sí que és de veres que volem simplement ficar un xico de l'afegit, que considerar que n'hi ha que restituir a l'estat original, murs, fer-los allà on hi ha material que s'havia fet en material, ficar rodent o el que sigui, restituir-lo a la construcció original, seria en el segon apartat reparar muros en els materials originals i llevar-lo de tancament definitiu, que no volem, si us pareix. Nosaltres tenim dispost a aprovar-lo i si us pareix. Simplement crec que són donar-li més valor perquè no anem a tancar-lo, anem a tancar-lo de manera provisional, de manera que siga o quan estiga reparat, que no siga un accés lliure i indiscriminat, sinó que siga un accés controlat i disposat a que la gent pugui veure-lo, valorarlo, utilitzar-lo. I utilitzar-lo, claro. Bueno, pues acabes siguiente alcalde, aprobamos una moció després de 8 anys quasi. Seria hora. No, encara no s'ha aprovat. Vots a favor de la moció, unanimitat. Després, jo crec que n'hi ha moments en què n'hi ha propostes bones en moments equivocats o propostes equivocades
Però tornem cap al mateix costat, volem una millora del poble, de dirà... Per tant, això no anem a llevar-li el valor que té la participació. Vale. Després vindran els pregs i preguntes. Jo, bueno... Personalment estic un poc mosquejada perquè nosaltres volíem, ha sigut un error, però ja se va demanar el que ens incloguereu en tot el que tinga que veure en el poble. Avui s'ha fet la mesa de contratació pel tema de la piscina i no heu sigut capaç ningú d'avisar-nos perquè vinguem. I això ja se va dir quan en l'escola i acabem de preguntar ara quan se fa i resulta que la vau fer avui i ningú ha sigut capaç d'informar-nos. La convocatòria de la taula estava en els plecs des del primer moment. La convocatòria de la taula. Quan? Se va fer un escrit. Se va demanar per escrit per instància. Que se mos cridarà quan se farà la taula. Sabem que no tenim veu, no tenim voto, però volíem assistir. I la instància també la reps tu, la rep la tinent alcalde, no sols la rep la secretària, que s'haurà pogut informar. No que costava res, però també vam ahir ese punt. Que després digueu que nosaltres no... Que no tenim interès per les coses. Vale, molt bé. Algo més? Sí, m'ho dir en l'últim ple que per este ple estarien els pressupostos. Sí, jo tinc un pressupost tancat, falta una qüestió organitzativa per part dels responsables de la part administrativa de l'Ajuntament. Està pendent la depuració del pressupost perquè contempla en l'arrastrada de 3 anys informació que no és actual. El pressupost en les seues línies principals està per enviar, però no se podia portar a ple perquè s'ha de fer una depuració de partides que no deurien estar perquè ja o s'han executat o s'han cancel·lat. Llavors, se vol aprofitar el moment de l'aprovació del pressupost a fer aquesta depuració. El que és l'esborrany, que serà un esborrany que tindrà les línies maestres en quant a despesa, però les línies que venen d'altres anys, possiblement n'hi ha que eliminar-ne alguna perquè a nivell pressupostari no deuria estar. Per tant, podem disposar de la informació, però aquesta informació, de cara al moment en què se vagi a aprovar, n'hi haurà variacions perquè n'hi haurà comptes que desapareixeran i demés. Entonces, no s'ha portat avui per això, que dic que el que era la part de la distribució d'ingressos i despeses, la part gorda que és quadrar el pressupost i decidir per on van. La proposta està elaborada, però sí que n'hi ha que depurar algunes partides que ens va demanar la secretària, aprofitar i fer-ho en aquest moment per no arrastrar una altra vegada un pressupost en informació que no és correcta. Això és el fet. De totes maneres, ja dic, com les línies majors... Que ens doneu temps, que ens enviï i tinguem temps per... Les grans línies que són les que marquen el que se vol generar d'ingressos i de despeses, això està i ens ho enviarem. La qüestió està que poden haver canvis, però per almenys la gent pugui treballar-ho ja, cas que després els canvis serà més fàcil contemplar només els canvis si s'ha treballat primer. Vale. I l'obra del carrer Antonio Lázaro, el clavegueram, quan costava? Algo menys de 15.000 euros. No arribava. De fet, el top eren 15.000. Sigui algo menys, n'hi havia una part que era la compra del aprovisionament, que el comprarem nosaltres perquè l'obrer no tinguera que adelantar els diners, i la part d'obra jo crec que estava sobre uns 12.000 euros. Però podem mirar, són dos factures, una de l'empresa Benito Urban, que és la compra dels invernals, i la de l'obrer que ho va fer. Per això vos envia la informació dels imports de cada cosa. Ho digueu més que res perquè nosaltres no sabíem que s'havia creat una piscina privada en aquest carrer, perquè s'ha fet una obra i creiem que més d'agafar l'aigua als claveguerams, ara hi ha més aigua. Això aneu a reclamar o... En el cantó stop de Noelia, ahir anava a tope l'altre dia d'aigua. Sí, anem a veure, ahir està previst que fiquem uns invernals més cap avant, perquè ahir el problema és que baixa també per Jesús Balanza
i se fa i també, bueno, topeten les dues aigües. Se va ficar més. Vull dir, ja és qüestió d'anar provant, però en un principi, a l'altura quasi del cantó de l'Alfredo, se ficaran també uns imbornals perquè ahí se junten aigua d'un puesto i d'un altre. I no traga suficient. Però el carrer Bon Succés, ahí no n'hi ha cap clavegueram, i ahí també se... Bon Succés tens els imbornals al voltant, en les dos voreres. Això on se va fer la balsa d'aigua, que entrava al carrer Antonio Lázaro. Que Que no, però vull dir que Antonio Lázaro, que entrava cap a Antonio Lázaro, o sigui, el clavegueram que n'hi ha pel mig del carrer on estava l'estop s'ha llevat i s'ha deixat sols els costats. A veure, l'aigua, paraules del tècnic, l'aigua... Sí, no, que no vull que sigui culpa vostra, però... Pel mig no replega aigua. Principalment, ahir el que és la... Me corregis que Toni sí que estava més dos, però el carrer fa així. Llom de gat, sí. Per tant, per on més replega aigua és pels costats. La manera també de que menys moleste al veïnat, perquè al xafar no fa tant de soroll ni deteriora tant els imbornals, es ficarà als costats. Realment on més efectiu és als costats. I si s'opta per ficar-ho així és per això. Després hi ha altres motius que ja t'he dit que se van a subsanar, que igual no és la panacea i després veiem que fa falta, doncs mirarem, ja anirem mirant. Vale? Però en un principi és això, i on sí que s'ha observat és que se fa rebals, sobretot ahir on vos estava dient, perquè baixa també de Jesús Balanzà i com que entra l'aigua cap a dins i no traga suficient en aquesta part. Sí, n'hi havia que haver ficat un imbornal, era massa gran i tenim que aconseguir uns més menuts perquè no cabia en el lloc les conduccions preestablides de gas i aigua impedien ficar on anem a ficar-ne, aprofitant que s'ha de fer un altre col·lector de pluvials en el carrer de València, se farà comprar material per dos i se repararà això. Ahir, en un principi, de fet estàvem parlant tot este matí, se ficaran de 2 a 3 imbornals més. No és culpa vostra, però... No, vull dir... Perquè antes teníem problemes en Antonio Lázaro, que anava de banda a banda, però és que ara ja és al final del carrer, antes d'arribar la fotografa, ahí s'ha fet una bassa, l'última pluja, impressionant, que els veïns no se queixaran segur perquè els cotxes passaven. No s'han arribat queixes, vull dir, però sí que ho hem observat i se va ficar solució, o anem a intentar buscar-la. Sí. A mi personalment no m'han arribat queixes, no sé si als companys, però que vull dir que estem buscant solucions i anirem... A la banda sud d'aquest encreuament estava previst ficar 4 imbornals d'1 metre de llarg, se n'han pogut ficar només 3, però el que dic, per els problemes de les conduccions de gas i d'aigua, això se va traslladar una vintena de metres més avant, en un altre punt, perquè l'aigua no se frene i que corre cap a l'altre. És el que estem parlant este matí sobre aquests imbornals que se van a reforçar, això. Hem vist un document de sanitat respecte al comedor de l'escola i els documents als que fa referència que no són conformes són prou importants per clarificar. El diseño y mantenimiento de los suelos, paredes y o techos no permite prácticas correctas de higiene alimentaria. Se observan zonas del suelo del comedor sin solución de continuidad. La superficie no es lisa y no permite una correcta limpieza. ¿Això se suposaria que estaria dins del projecte o algo? Això està més que solucionat. De paraules del director del col·le, directament, el tècnic de sanitat tenia que ficar alguna cosa. Les 4 coses. Van uns puntets ahí. Són 4 coses. Sí, però 4 coses. Però preocupants. Les coses estan subsanades. El tema de lo que dius de desnivells és que s'ha fet un foraet. S'ha fet un foraet que, de fet, ja el cap d'obra del col·le li vas dir el dijous de la setmana passada que anarà a tapar-lo. El segon defecte que s'ha detectat és
Els certificats de plagues. El certificat de plagues, que s'està fent, No, s'ha demanat enviat el certificat de plagues i el certificat d'aigües de València. efectivament. El tercer punt era fer un certificat... Si no mos avisen quan van a vindre, no està preparat el certificat. Però no per defecte, sinó perquè demanen certificats i els certificats ja el tenen. I l'últim punt, si no recorde mal, és un tema de l'empresa que porta el catering, que té que fer un document com aquell de l'aliment, porta la seva rectificació i està en condicions. És a dir, que l'informe està, això és del dimecres de la setmana passada, dijous ja donarem ho subsanarem i està subsanat. Perfecte. De fet, per completar un poc, l'últim certificat de plagues va ser ara en febrer. Vull dir que no el teníem perquè encara ni el teníem nosaltres. Vull dir, i se va demanar i avui mateixa s'ha presentat tot. De totes maneres, demanen documentació. Crec que no era el tema de l'aigua també, no? Sí, és el tercer. Que simplement és certificar que l'aigua que se subministra és aigua potable. I tots sabem que l'aigua d'ells és la mateixa que va al resto del poble, però n'hi ha que certificar-ho. Són unes salvetats que sols s'han de resoldre llevant deixa que n'hi ha un forat en terra, l'altre són documents que si t'hagueren avisat antes que es preparares com vingueren hagueren estat preparats. És rutinari. Entonces, està clar. Ara el tema de... A veure si us faig molt bé, que ha sigut tot tan ràpid i que heu contestat tot molt bé, però el tema d'agents interins de policia local també heu obtingut un requeriment. O demanant documentació per poder contratar a aquests policies interins. El procediment per a qualsevol contractació de policies interins no és contracte, ja està. El primer és demanar un informe a l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències, el qual ells tenen que contestar en 10 dies fent un informe favorable o denegatori. En aquest cas el que ens han fet és demanar aclariments. Aclariments és que és que tu no pots contractar interinos perquè sí, tens que contractar interinos en previsió de que en algun moment tingues cobert amb gent que siga propietària de la plaça. Tens que certificar aquesta situació. Hi ha una sèrie de condicions molt simples en aquesta carta que se tenen que subsanar per poder fer ús d'una bolsa d'interins. Simplement és uns aclariments que ens demanen de l'AFRE. Ja s'ha informat de tots estos? No sé, estem preparant l'informe, sobretot, ja dic, són informes que certifiquen la necessitat, que no tens recursos, de que vas a cobrir-ho, que no és per ficar uns interès per tota la vida, sinó que van a cobrir fins que cobrisque la plaça. És un requeriment d'aclariments a la sol·licitud que plantejarem. Vale, doncs jo sí. Bueno, jo hem vist l'entrevista que has fet, no sé, en realitat, ara mateix aquí en periòdic és esta? És el de Levante? És el Levante, sí. Vale, doncs a veure, el que més sorprèn de tot això, que te pregunten quin balanç has fet durant aquests 14 anys com a alcalde i que res has ficat ahí, bueno, has dit que el tema del cementeri, la neteja, l'alcantarillat, però poc més. Vull dir, l'únic que has fet és, primer, tirar merda, parlar mal, del govern del PP del 2011 fins ara. Te volem recordar que, primer, està fent-se l'escola, gràcies a la Comunitat Valenciana està el PP, i els diners que estàs fent l'escola és del PP de València. Quan estaven els teus socis de govern, l'escola no anava avant. En maig de 2023, que estava governant el Botànic, maig de 2023, ens vingué el decret de concessió de la subvenció de 6,5 milions. Estava governant el Botànic, PSOE Ximo Puig. Molt bé. I però ara qui està governant? Vull dir que és que... Ara, entonces... Bueno,
Si el que paga és el que concedeix, el que paga és el que complís obligacions, però no el que decidís en què se destini aquests usos. I aquests diners se'ls ha destinat l'antic govern, que ho tenim clarament com està la situació. Ara que no s'està ampliant de ningú pla edificant i més encara n'hi ha pobles on l'havien aconseguit i les estan llevant. Entonces, anem a veure. Jo crec que les valoracions són això, són valoracions. Sí, claro, és el pressupost. El fet de que se diga que quan vaig arribar jo al govern el 2011 el Partit Popular estava entonces i mos deixà penjats en el Pla Camps 300.000 euros que mos havien aconseguit i no es pagaren, tingueren que endeutar-se la primera vegada en la vida que l'Ajuntament de Benifairó s'ha endeutat per poder pagar uns diners d'un pla que t'havia aconseguit el govern i resulta que quan ve el moment de pagar no estan els diners. Això sí que és greu. El greu no és que els diners te'ls aconseguís que un altre, això ja ho podem veure, però que un te'l aconseguís que quan ve el moment de cobrar-los els cobres. Això és la referència. I ho tenim ara. Ho tenim ara des de l'any 2023. S'han reduït de manera progressiva les subvencions. S'han reduït les subvencions. Que també heu perdut vosaltres? Perquè ahir estem parlant de subvencions que també heu perdut vosaltres. Les subvencions que se perden se fa lo impossible perquè no se perden. Però estem parlant de que l'any passat teníem una brigada d'emergència, següent no la tenim. Fa 2 anys teníem, o 3 anys, treballadors de plans de les dones i no els tenim. Que teníem treballadors joves i no els tenim. Entonces, anem a veure, si això no és que n'hi ha que en canvis en el govern fins l'any que entra el PSOE i des del món que ha retornat el PP, pues jo crec que puc valorar-ho i tinc el dret a valorar-ho. El que passa que te'n vas a fa més de 15 anys. No, ha fet un repàs de 14 anys. El que tindries que haver fet, la meva opinió personalment, és haver parlat del poble, perquè saps el que passa que Benifairó tan modernitzat que l'has deixat, n'hi ha clots en els carrers, això pareix una muntanya russa del poble de Benifairó, que no ha sigut capaç, en aquests anys que portes, 2 carrers asfaltats, i el poble se queda igual de forats i igual d'abandonat com estava, començant per ahir, i després, el que tu has dit, has rebut de Diputació 1 milió d'euros, que també cal recordar que per el vostre error s'està ara demanant diners per arreglar la piscina, perquè això és una errada vostra, en què la piscina portem 2 estius que no la puguem fer servir, i que damunt tu dius així que te deixes la piscina ja que... Dice projectes, si ho llegeixes... Sí, home, clar que l'he llegit. Pues entonces ho has llegit, entonces sabràs que jo parlo de projectes, de que són projectes que estan encaminats, ho has dit, avui mateix ha eixit la licitació per la construcció de la piscina, l'escola està en marxa, no podem dir que no estigui en marxa, està en marxa, i la piscina està licitada, tenim més recursos que molts ha aconseguit la Diputació d'un pla d'1 milió, de veres d'1 milió, que és per 4 anys, quan resulta que el govern anterior concedia més diners, el que ho feia d'una manera diferent any per any. Per tant, anem a veure, jo de lo que fica ahir puc haver-me equivocat, però no me retrac de res, perquè pense que són tot valoracions que són prou objectives com perquè qualsevol que tinga la lluïdesa de veure les coses com són i no com les vol veure, se donaria compte. Però de totes maneres, jo crec que igual que no hem parlat altres vegades de lo que fiqueu vosaltres en el tabaret. Sí, claro, nosaltres no venim a criticar, simplement venim a recordar que en els anys que has estat d'alcalde t'hagués pogut tirar floretes i haver dit he creat el consultori metge, tal, qual, vull dir que hi ha coses... No ho fica això? Sí, però un parrafet, tot l'altre és ja criticar el PP de València. Una llàstima que el PP de València doni motiu fa que el critiquen. Home, doncs mira, ha rebut 1 milió d'euros de Diputació, que la meitat segurament se quedarà sense fer servir antes de les eleccions de l'any que ve. I també t'he dit que ens alegrem jo m'alegra d'haver-te conegut, però a lo que queda de legislatura hagués pogut aguantar. I també t'he dit que la jubilació que te vas a emportar de lo que vas a cobrar
és gràcies als veïns i veïnes de Benifairó. O sigui que els 37 anys que treballa jo... 37, no, jo t'estic dient de Benifairó, com a alcalde. Menuda jubilació. Qualsevol persona que se jubila no cobra per els últims 14 anys. Sí, però segurament molts del teu poble no cobren ni la meitat de jubilació, però bueno. Ni la meitat del que cobres tu treballant, o a saber com. Jo soc mestra, tinc la meva carrera. I estem parlant de tu, en aquest cas, així estem parlant de l'alcalde de Benifairó de les Valls. Estem parlant de mèrits. No de la meva faena. Estem parlant de mèrits. Però bueno. I jo crec que, mira, m'he desagradat molt que un dia com avui acabem així. No, t'ho vull dir perquè com estàs apretant... Pensava que se podia haver... Anem a seguir veient-se aquí així de manera contínua, sí, claro. No m'aneu a tirar fora. No. Per tant, anem a seguir veient-se així de manera contínua, per tant, ha sigut molt agradable el que aquestes coses que has citat en la teva última intervenció s'hagueren dit, però no tenen més importància. Hi ha alguna paraula més? Jo, se m'ha olvidat una cosa antes, del tema de l'escola, de la passarel·la que s'ha fet, se pretén ficar alguna rampa per a persones de mobilitat reduïda o alguna cosa? Perquè és que ara mateixa... Per pujar a la cera, vols dir per pujar a la cera? Sí, és que tenen que anar-se o dalt o baix. Ahí se té que fer una rampa d'accés de l'asfalt a la vorera, igual que un pas de peatons en aquesta zona, sí. Vale, com ara mateixa tenen que baixar allà baix. És una qüestió que s'ha de detectar. I com és que no s'ha fet? Quan estaven en l'obra i ara se tindrà que picar... Els projectes. Que fan els projectes, se fan com se dissenyen i te dones compte de les coses. Això que no has fet les dues entrades quan estaven... Està tota la rampa en les medides adequades, però l'únic problema és l'accés a la vorera. Sí, claro. Sí, accés a la vorera. La vorera alta. Perquè l'accés alt d'això per... Dalt. Sí, claro, dic que... I ara és quan se veu que ell fa falta un altre. Sí. Aleshores, se ficarà un pas de peatons i ja està. I si la gent ho respecta, doncs no n'hi haurà trànsit de cotxes. Alguna cosa, pregunta més? Jo, si no tenen cap, sí que vull aprofitar després d'aquesta intervenció per a tot el contrari. Volem des de Junts per Benifairó fer un poc de comiat de tu com a alcalde, que has estat 11 anys al càrrec. Des del 2011 al càrrec i el motiu és la jubilació, algo tan bo i tan com és arribar a jubilar-se. De tota manera, durant tot aquest temps has dedicat moltes hores, esforç i sacrifici personal al nostre poble i tot i que nosaltres pràcticament tot el camí l'hem fet des de l'oposició. Sí que aquesta última legislatura hem tingut l'oportunitat de compartir responsabilitats de govern, així com també treballar conjuntament pel bé del nostre poble i per tant per això volem agrair-te el teu compromís, la teua dedicació i el servei al nostre poble, que al fi i al cap és el que més ens importa a tots i a totes, i no res, a gaudir de la nova etapa. Moltes gràcies. Encara queda un punt de l'ordre del dia, encara no he renunciat, encara no he renunciat. Però abans i després... Simplement, en el seu moment ja parlarem de tot. Si vos pareix bé, gràcies per les vostres paraules i tots. Anem a passar al ple extraordinari, no sé si són les 8:30, però com realment és un ple de... Sí, ha passat ja. Doncs anem a començar el ple extraordinari. No teníem molt clar com tenia que funcionar, s'havia previst el fer un ple ordinari en els punts de l'ordre del dia i un ple extraordinari el de la renúncia. Anem a fer-ho així, no? No crec que suposi ningú problema, però era per evitar si n'hi ha alguna incompatibilitat en algun moment. L'únic punt de l'ordre del dia extraordinari és la presentació de renúncia de l'alcalde. I vaig presentar el dilluns passat, el dia 9, vaig presentar un escrit de renúncia davant del ple. L'escrit de renúncia se presenta davant del ple i no té efectes fins que el ple se dona per enterat. Per tant, l'acte del ple extraordinari sols és el donar compte al ple d'aquest escrit que se va presentar per escrit el dilluns dia 9 i que el ple se dona per enterat. A partir d'aquest moment s'obre un procés, automàticament
se cessa com a alcalde i s'obre un procés de que en un termini de 10 dies el secretari, l'alcalde accidental, que serà el primer tenent d'alcalde o el que ve en el seu puesto si el primer tenent d'alcalde no està, convocarà un ple. És autònoma per a convocar-lo, però la idea és que sigui el proper dilluns, dia 23. Aquest dilluns l'únic punt de l'ordre del dia del ple extraordinari serà l'elecció del nou alcalde. És el procediment. Entonces, simplement és perquè se conega, perquè sapiguem que el dilluns que ve, si no n'hi ha canvis, n'hi haurà la constitució de l'actual corporació, la mateixa composició però en un alcalde diferent, i a partir d'aquest moment ja seguirà el procés com si fos una constitució normal, però canvia aquest dia. Si algú vol algun aclariment sobre el procediment, podem mirar-ho. Si no, simplement, com he dit, és donar compte, ja s'ha donat compte al ple, per tant, el ple estaria acabat. I moltes gràcies a tots. No n'hi ha res millor que tindre bons records. Sempre són millors que els de la jubilació, que l'has guanyat i ja està. Moltes gràcies a tots. Vinga. Molt bé.